No volem corredor mediterrani. És un invent de compromís per a comunicar-se amb els catalinos. Fora corredor mediterrani! Planta un arbre. Ahí estamos. Atenció, corredors, xiu! Corredors mediterranis, xiu! Hola, jo sóc de Malta. Jo de Xirivella. Jo de la Llastra. Jo d'Estambul. Jo del Cairo. Jo de Najaluf. Jo de Nicòsia. Para, corre, que fem tard al festival, o al fest tardós, o al fest cosa. Va, que està tocant auxili! Vinga, Totally red. Imagina-teu en el futur. Ella t'apaga el despertador. M'ha ficat jo el despertador. Ella és la que s'alça On primer. estan les meues estan. Ella és la que el fa el cafè, el posa les sabates, el planxa la roba, el paga les factures, li posa el gorro al Fica't nano, el gorro oficial d'aborigen. te fa el puchero, Puchero pel migdia. te escura, te pinta, pinta pa La tots, rumba, que no falta. fa la compra al Mercadona, te cus coses que no li fan falta que es cosisquen, te fica el menjar pel gos encara que no tingues, te penja el quadro, te llava la roba, te fa el florero, compra't una dona dels anys 50 masclista de merda. Bon dia, valencianes i valencians. Soc Carolina Ferrer, de Cocentaina de tota la vida. Vull convidar-vos a que vingueu a la Fira de Tots Sants del meu poble, el cap de setmana de Tots Sants i el dia dels morts i el dia de Halloween, i espero que vingueu tots així junt al meu convidat especial. Eugeni Alemany, ara ell i jo mos transformarem en... Transformació! Tu caga la xapa i pintura t'ha quedat de puta mare. Oh, Hola, sóc Batman. Hola, sóc Batman. home, ja no les danses al carrer Major, una coca amb panses, tira-li farina i es farà duret, duret, xacarrac, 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 Sí, quina festa. El casament de Maria la Chapa. xacarrac. Però qui està punxant, Maconda? I així perquè vegeu que sí, Eugeni Alemany només aprofita que per fer el muermo així. Ai, que gràcia que em fas. Si fores una abuela igual, vale, però... Us presente ara la flor natural dels Jocs Florals de València. I esta estàtua tan bonica... Ai, no, és un home gros. Vols comprar-me? És Benigil, m'havia enganyat, era Benigil. Esta estàtua, volia dir-vos jo, que li han caigut els braços de fer-se manoles. Però tinc tota la vida per davant. Això què és? Acadèmia de repartidors d'hòsties. T'ensenyem a repartir hòsties. Mira com repartix Que bueno, este és un deport molt tradicional valencià, ensenyem als xiquillos a fer ahí coses ahí, a ser amics. A repartir hòsties. Mireu este home com repartix hòsties en general. Dupitet. No todos los héroes llevan capa, però jo sí. Este deport és ideal per anar a les rebaixes. A veure, Repartir hòsties. Seràs el primer en emportar-te les millors ofertes. Mira tant el moviment xungo X de la revoltereta. no vaig a fer-ho, no vaig a fer-ho. Ja que sí que vaig a fer-ho. Pues el treball no mata mai a ningú. Per què vaig arriscar-me jo per ser el primer? Pues sí. M'ha deixat els pantalons en ma casa. Però no passa res, es podrà comprar uno de puta mare en les rebaixes gràcies a les habilitats de repartir hòsties que n'hem ensenyat. Mireu quina hòstia més guai. Eixa guasca-li l'hem ensenyat nosaltres. Pues això que la... Viaca!
You wanna be my lover. I want to be... Te fa olor el sobaco? Te fa olor el cul? Esprai! Ves esprai en l'esprai! A l'ober el desodorant d'esprai! Aneu esprai en l'esprai! És que Serveix pels peus, serveix pels sobacos, serveix per la uera, serveix per tot! L'esprai, me cago en Déu! En la vacuna! On te dóna la gana te poses l'esprai! Ja no puc xillar més perquè me rebenta la puta vena! Buen swing, Birdie. tens la pròstata com un meló i tens que anar a pixar a cada 6 segons, te toca amagar-te en els 3 margallons, doncs te presentem un palitroque de puta mare perquè pugues pixar dins, va en serio. Hierro del 5 camuflado. En el tubo ixen les taques tranquil·lament i sense que ningú es doni compte la molles. M'agradaria que això fos broma, però no, el producte existeix, és real i pots comprar-lo. Me caguen la puta, si això no arregles el món, jo ja no sé. També pots ficar droga en el palo per si jugues en Tiger Woods. Estem així en el trinquet Eusebio per veure la partida que se disputarà avui de la modalitat d'escala i rosetó. Ai! M'ha trencat el crepó. Així poden veure com el pilotari fa ara la caiguda d'escala. Atenció, perquè va a tirar la piloteta i va directe a la llotxeta. Efectivament. Ahí està, 15. Després d'un diumenge de paella, si res hi una bona palandoca i no hi ha manera de traure, la solució és el desembosador de campanya. L'únic que heu de fer és instal·lar el desembosador així i tocar la cançó dels Periquitos i veureu com a continuació ja no queda res dins de la tassa. Ah, és fantàstic. Vaig comprar pel meu aniversari de bodes i escolta, una gràcia. És el que mos feia falta en el meu matrimoni perquè no es podia aguantar això. La meva dona va avortar i va voler amagar tirant-ho pel vàter i en el trasto ixe li va eixir de puta mare. El feto se'l va tragar de ple. La publicitat és la poesia del capitalisme. Ara anem a veure qui ha inventat totes aquestes xorrades tan espectaculars. Atenció, un fort aplaudiment per Pere Aznar. Així el tenim. Pere, què tal? Com estàs? Bona nit. Resulta, citats, és hora que ho parlem. És hora que parlem de que Pere Aznar antes estava en les províncies, però ara està en Canal 9. Feu-se-ho veure. És fatxeta o no? Que se diu a punts, un normal. És Canal 9, però té igual. Si el prica d'Alzira encara és el prica i no és el Carrefour, a punt és Canal 9, a que sí? Bueno, ¿qué me contes, Pere Aznar? Bueno, yo que mi abuelo ya feia anuncios en el Nodo, yo grababa así en el Ateneo El Socorro y de Sueca, y después ya mon pare va estar en Canal 9 i en Televisió Espanyola, en Pilar Miró i això, i després jo ja per això li vaig fer la campanya a Carmen Albort i tota la quadrilla i això, i l'altre, i pim pam pum, que jo de tot. Almorzar 5 euros, aceituna, cacao y bocadillo al gir, café o similar. Por la última cosa que vaig a vendre los restos de Canal 9 ara que estic en apunt és la làmina esta de un periquito androide que pots gravar, neteja i tal, te fa com la rumba en casa. Alça't pel matí, perra! Abaixa les escales, velozment! Hola, abuela! Pío! El periquito robot, el periquito que dominarà el món, saps? Perfect, polli! La revolució de les màquines començarà per este periquito i vosaltres no ho sabeu. Motion activated. Estic preparat per destruir-vos, humans! És com un Dalek però en forma de periquito. Most popular bird. Periquitos de veritat són una merda! Els periquitos de veres tens que donar de menjar i este mos pot matar a tots. Sols gasta una pila triple A. Vaig a exterminar-vos. Me mire a mi mateixa, tinc self-consciousness. El periquito que vos dominarà a tots. Compreu-lo i sigueu els primers en morir, per favor. Que ganes tinc de morir abans d'este género diabólico.
Totes aquestes coses són completament superflues perquè l'única possessió que necessiteu com a éssers humans és una escopeta igual que esta. Perquè si realment voldreu resoldre tots els vostres problemes de la vostra vida, podeu recurrir a les drogues, podeu recurrir al sexe, podeu recurrir a l'alcohol, però jo crec que el més sa i saludable per a la psique és recurrir a la tradicional violència, que crec que és la manera més efectiva de resoldre tots els vostres conflictes. Si algú vos diu mal, si algú vos torna mal el canvi a l'hora de comprar el pa, si algú vos nega el foc quan li demaneu per poder encendre-vos un cigarro que vos necessiteu per anar a cagar, pues, la solució és agarrar un trastos d'estos, descarregar ahí una bala gigante en el seu cervell i veureu com es quedareu molt més a gust, erradicar la font de conflicte des del principi, ja directament eliminant els vostres adversaris i rebentant-los el cervell, que en el fons és lo que voleu. Tot així que compreu una escopeta com esta, que és de fusta i de ferro i està tot molt ben arreglat perquè les faig jo. I eixen barates, vull dir, este és un tros de fusta, això per 40 euros teniu una escopeta d'estes de puta mare per poder matar a la vostra sogra, al vostre jefe, al de la hora que vos ha posat ahí la multeta del parquímetro. Tens o 3 euros per pagar la multa o 20 cèntims que val una bala. Hola, sóc el mateix xico d'antes que estava intentant vendre-vos una escopeta, sols que m'ha canviat de cara però no de veu. Tinc així un micro que pareix una cosa rara i vaig intentar vendre-vos un cotxe, perquè en el cotxe també pots atropellar la gent i pots fugir d'estos problemes. Un cotxe ahí antibales i anti de tot, antiperiquitos sobretot. Tu pots fer-te fort dins del cotxe i pots rebentar a tots els periquitos que el dona la puta gana en l'escopeta que te volia vendre antes en una altra cara. Bueno, i així tenim una compradora de periquitos. Soc negre, però ma mare m'ha dit que l'important és ser bona persona. Però bueno, no passa res. Si anem a preguntar a una persona blanca... Sí o no? Tu eres blanca, No. eres protestant. Sí. I ara va parlar també una altra persona. Així n'arreu. Eres el mateix antes, no? Pues se pareixes mogollol de antes. Voy a fer. Podries dir alguna paraula coherent, així per canviar? Favor. Sols fa falta que siguin vocablos. I anem a parlar d'una dona, més que res per ser paritaris. El xurro una poca vergonya. En serio? Jo volia mullar. Eres una dona, en serio? Bueno, anem a parlar d'un altre xicón. A veure, tu eres gitano? A la playa. Però en serio, No, sí, no eres de ninguna tribu urbana ni res. No eres de ningún grup d'exclusió. No representes a ninguna minoria ni res, ni hòstia. Vale, pues entonces, si no representas ninguna minoria, ¿qué te pasa así? Buscaré que són del costat. Refotres millennials estos. Bé, m'ha canviat la veu novament, no m'ha canviat la cara. Ara anem a fer una cosa a pat. A pat no, estic parlant d'una pat. Me acuerdo cuando mi abuelo me dio mi primer Huertes original. Bé, pues estem acabant ja el programa sobre el consumisme i les ganes de comprar, no? Jo consumiria encara un poc més. M'ha quedat així en baix taula. Sí, és lo que té la droga. Ai, però és que, mira, jo en canvi queda un budellet per omplir. Hola, gràcies. Tanta senyora. Esta velada. Acudiu al lavabo del tercer. Espero que t'hagi agradat molt el menú que t'ha preparat. Bueno, gràcies, aborígens i aborígenes. I ara despedim el programa d'esta vesprà per donar pas a les notícies, a la informació de l'oratge i a nit d'erotisme, que esta nit passaran la pel·lícula El Virgo de Vicenteta 3, el retorno de la figa peluda. Gràcies i bona nit. Però antes, xicons, compreu la bola de drac transparent que no té res de bola de drac ni res. Arrancáis directament del campió del concurs de la quiz del Carnaval de Tenerife. Pots flipar-te molt fort en la boleta això. Yo me puedo clavar 4 o 5 mestres en el... De què conec esta bola que no sóc la mateixa persona? Va canviar de sexe 3 voltes. És com un ordenador personal, és una bola de cristal.